Ha començat el partit amb el servei inicial del Barcelona. Atenció, ha perdut aquesta pilota, l'equip blaugrana juga amb Mera, que fa la centrada, i amb un estat aquí Futre, de fer la rematada, Salina, corna, la pilota Ferrer, el primer corna al partit. Tiki intentava combinar amb Amor, ha pogut rebutjar la defensa de l'Atlètic, el control de pilota de Futre, Vizcaíno, cap a Moya, se'n va Moya per velocitat, atenció Moya, davant d'ell ja està Koeman, l'aguanta bé l'holandès, el xut d'Orejuela, atenció a la pilota, que intentava rematar lliure de marcatge Futre. No hi ha arribat el punt. I Blanco, després del partit d'anada, on hi va haver llenya i ball de bastons per tothom. L'últim partit de... El xut de Vizcaíno fora! Ha mirat de sorprendre. I un ball de bastons impressionant. S'ha servit ràpidament de banda, Futre, marcat per Koeman, continua Futre, atenció Moya, que és a l'interior de l'àrea, talla Mor, davant de Manolo, Ferrer busca una passada llarga per Vaquero, salta Donato, tocant Nadal, Nadal per Chiqui, se'n va Chiqui, atenció Chiqui, que pot encarar bé, Chiqui, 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 i gol, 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 ha marcat Chiqui, ha marcat Chiqui, ha marcat Chiqui, l'home dels gols de la Supercopa. El tercer gol de Chiqui en aquesta Supercopa, el primer d'aquesta nit, el Vicente Calderón, amb la cama dreta, a més, ha fet Chiqui. Amb la cama dreta l'ha fet, a més, Chiqui. Primer avís del Barcelona, efectivitat al... Roba la pilota al Barça, no ha pogut aprofitar aquesta jugada de Mijael Laudrup. Aguilera, ha baixat ràpidament a defensa del Barcelona, Futre, fora! I havia caigut la pilota, Futre, que ara es desespera. I havia quedat mort. Esperant el corna, recordem que l'Atlètic de Madrid a Barcelona va fer el gol en una jugada de corna. No hi és avui, però l'autor d'aquell gol, Ferreira, que està lesionat. Aguilera i Laudrup, que ha baixat a defensar. Aguilera pot fer la centrada, Zubi Serreta rebutja, encara la pilota activa, el refús de càrrec d'abans. El minut 29 amb 50 segons, ens acostem a la primera mitja hora de joc. Guanya el Barça per 0-1, gràcies al gol marcat ara fa uns 9 minuts per Chiqui de Cristany. El xut de Vizcaíno, Futre, acaba de marcar l'Atlètic de Madrid. Dona el gol Marín López, el gol amb tant de Manolo. S'ha quedat clavada la defensa del Barça, reclamant un possible fora de joc. I Manolo, aprofitant el rebuig, amb el seu oportunisme habitual, ha fet aquí el gol. Futre estava en un possible fora de joc. Futre estava en un possible fora de joc. De fet, en el moment en què deixa la pilota enrere, queda més endavant de la pilota, i entre la pilota i el porter no hi ha ningú. I en un moment, després del gol de l'Atlètic, reclamant-li en línia la jugada possible i demanant si era fora de joc. Doncs, si li acostem el micròfon, encara podrem escoltar com reclama. Atenció a la jugada de Futre. Futre és a l'interior de l'àrea. Futre! Corna! El cinquè favorable de l'Atlètic de Madrid. Treu el corna Futre, entrava la rematada de Donato, tret amb el cap. Vaquero, el xut d'Aguilera fora. El xut ha estat d'Aguilera amb el cos per Tomás Reñones. Estoix com a tret de banda per Laudrup. Laudrup picava per Vaquero, atenció Vaquero, Vaquero, Vaquero! Abel, ha pogut parar bé la rematada de Vaquero. Ferrer sobre Futre. Ens acostem al minut 35 d'aquesta primera part. Continua l'empat a un, centrada d'Aguilera, directament fora. Amor i Moya. Koeman una altra vegada treu la pilota amb el cap. Aquest és Pedro. El xut molt desviat de l'exjugador del Logroñés. Se'n va per la banda esquerra Orejuela. Orejuela fent la centrada, cop de cap de Goico, anticipant-se a la possible rematada de Moya. Rellotge Marín López. I ara mateix xiula al final de la primera part.
Font, que és pràcticament just darrere de la banqueta del Barcelona i que abans del partit ha demanat el jugador Marín López. I ara la cosa s'està engrescant més del compte. Bona passada de Laudrup per Stoichkov. Atenció, el llebrer búlgar, Stoichkov fa la passada per Vaquero. Quin misto ara de Vaquero. Quina oportunitat ha tingut aquí José Mari Vaquero. Incorpora la rematada solo Pavel, que es posa en el primer pal. La pilota la desviada amb el cap Goico. Chiqui fa una passada cap endavant. Atenció, Stoichkov, que se'l va amb avantatge. Stoichkov encararà bé, Stoichkov fora! Mare meva, quina errada de Stoichkov! Però aquest cop amb una mica més encert, evidentment. Juga Futre, toca Koeman, Chiqui Begiristain, Laudrup que s'endú la pilota, l'Atlètic està jugant molt obert, Stoichkov que se'n va, Stoichkov que s'endú la pilota, Stoichkov ara no pot perdonar, ara no perdona, gol de Stoichkov, la Supercopa quasi al sac i ben lligada. Gol de Stoichkov, la Supercopa al sac, lligada i cap al museu. Acaba de fer Stoichkov el segon gol del Barcelona. En aquesta ocasió el búlgar no ha perdonat. Sembla que s'ha ajudat fins i tot de la mà per endur-se, per controlar la pilota. No ho ha vist Marín López tampoc. En partit de classificació pel Mundial 94, recordem que les seleccions tenen 6 dies. La centrada que acaba abans de subir Serreta, suposem que el senyor Ventura ho devia arreglar també ja en la reunió d'ahir de París. Passada per Stoichkov, que s'apona altra vegada per velocitat. Stoichkov que rellisca, Stoichkov que dribla, un altre jugador de l'Atlètic, increïble. Stoichkov fora, quina jugada ha fet el búlgar. Stoichkov, els de l'Atlètic no cal dir-ho, però fins i tot un seguidor que teníem darrere, que quan hem dit que era el pànic del Vicente Calderón, deia, no, si nosaltres som els... jo soy del Madrid. Doncs fins i tot aquest espantat Marolo, Zubi Serreta, molt bé Zubi. Quina estirada ha fet Zubi Serreta. Està a l'esquena i no ho ha vist. L'ha vist a terra només. Fins i tot Futre en aquest moment ha xiulat la falta amb el retrovisor, el senyor Marín López. Com diria Andújar, con el rabillo del ojo. Donato, Zubi Serreta molt segur. Traurà la falta Futre. Buscant el segon pal, ha tocat amb el cap Goico Echea, que està fent un esplèndid partit de lateral esquerra. I és fora de banda favorable a l'Atlètic de Madrid. En tota la segona meitat no hem escoltat Toni Brins perquè evidentment ha estat detectat i allunyat de la banqueta del Barcelona. O sigui, ja no està dins de la banqueta. Ja no hi és. Doncs ha trigat el jutge de línia a detectar-lo, eh? A la mitja part... Perquè va ser un partit amistós entre seleccions que s'ha jugat avui. El que jugaven a Saint-Ouen, a prop de París, les seleccions de Portugal i de Bulgària, amb l'absència de Futre i de Stoichkov, lògicament ha guanyat la selecció portuguesa per 2-1. El gol de la victòria l'ha marcat el jugador de la Real Societat d'Oceano, de penal. I què feien Portugal i Bulgària jugant a París? Doncs aquesta localitat de Saint-Ouen és... Atenció a l'acció de Manolo. La pilota per Zubi Serreta. És un poblet on hi ha molts immigrants. L'Atlètic de Madrid, som en el minut 36. Cop de cap d'Aleixanco. Torna a tocar amb el cap el defensa barcelonista. Laudrup. S'endú la pilota l'Atlètic de Madrid. Atenció, Futre. El xut de Futre desviat per Aleixanco. Nadal no pot impedir la pilota que va sortint. El xut de Donato que ha tocat a la barrera del Barcelona quan ara Marín López xiula al final del partit. El Barça campió de la Supercopa. El capità de l'equip, Antoni Zubi Serreta, haurà d'anar cap a la llotja presidencial per rebre el trofeu de campions. Alguns jugadors de l'Atlètic de Madrid no es quedaran a veure com el Barcelona rep el trofeu de campió de la Supercopa. Se'n van cap als vestidors. El Barça campió, una bona ocasió per celebrar-ho. I serà el vicepresident segon de la federació, el senyor Espino, al costat d'ell Cortés Elvira, del Consell Superior d'Esports, lliurant
el trofeu que acredita el Barça com a campió de Supercopa, de la Supercopa Espanyola. L'encaixada molt esportiva del senyor Gil i Gil. La felicitació de Nicolau Casaus, el Barça primer club espanyol en proclamació.